De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Resistència analògica! Molt bé, aquells que gaudiu d'una oïda sensible haureu notat que la vaca d'avui sonen dues tonalitats diferents. La vaca de sempre i una com més aguda que sona d'una altra manera. Que no és una vaca. Aquest és el motiu. És un gat? És un gat, perquè com tothom sap, la manera més clara de diferenciar una vaca d'un gat és perquè un sona més agut que l'altre, si no, com els diferencies? Perquè un diu mu i l'altre diu miau. Però on vas a parar? Això no és així. Bé, la qüestió és que vaig anar aquest cap de setmana a un mercat de segona mà i vaig ser molt feliç de trobar això, que aquests cubs que fan vaques n'hi ha de tonalitats diferents. Això seria una bona definició de friki. Exacte, exactament. Aquí anem a parar. Com ha dit la Bruguer, gent que s'obsessiona per unes coses. Jo m'he obsessionat pels tubs aquests. Aleshores hi ha el de to greu, que és la vaca, el de to agut, que és el gat, i hi ha encara un intermig. Hi ha l'ovella, que no sona ni tan agut com el gat, ni tan greu com la vaca, que no me l'he comprat perquè ja en tenia prou, però que crec que en Jordi el pot imitar. És correcte, un so intermig entre el gat i la vaca. Perdó, no fa bé? No, que no veus? Si el gat fa això i la vaca fa això, doncs l'ovella fa un so intermig. Veus que bé? Bé, en la mateixa línia d'instruments que tenen forma de cub, m'he portat un mico insuportable i el grill, que és força més suportable. El mico parla més. El mico... Tinc continència verbal. És correcte. Aleshores tenim sobre la taula 4 cubs que fan sorollets i hom podria dir... T'has comprat tots aquests instruments absurds per fer una secció de ràdio? Ets una friki. I aquí és on entrem en matèria. Tenim cinta d'entrar en matèria? Xan, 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 xan. El concepte de friki, una qüestió terminològica. Xan, xan, xan. Friki és un concepte ampli i a més és un concepte nou. Definir els conceptes amplis i nous és relliscós. I aquest en concret és especialment relliscós per 3 motius. Motiu de relliscament 1. Friki és un... Gràcies, és que... Estan esverats perquè com es mouen alhora... Molt bé, el motiu de relliscament 1 és que friki és un terme mutant. Per exemple, avui dia es pot ser friki de, cosa que fa 5 anys no es podia ser. Tu eres friki o no eres friki i a ningú li importava de què. I a més, avui hi ha friquis de moltes espècies, mentre fa com 10 anys de friki només hi havia un, i era el que llegia El Senyor dels Anells, i jugava a rol i portava samarretes de heavy metal. Motiu de relliscament 2. La controvertida qüestió sobre si el nom fa la cosa o no. Hi havia friquis abans que existís la paraula friki? De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.